Molt bé. Doncs em toca a mi presentar en Xavier Roquer, com a, és nou membre de l'Institut des de l'any, des del març, crec, del 22, oi? L'Institut fins fa pocs anys s'hi entrava i ja està, però hi ha altres institucions on és preceptiu fer un discurs i, de fet, si no el fas, no ingresses, diguem. Però aquí érem, diguem-ne, potser massa liberal i, afortunadament, fa uns anys s'ha agafat el costum de que els nous membres facin un discurs de presentació i això jo crec que hi sortim guanyant tots. No? Bé, la secció de ciències, bé, si en Xavier va ser escollit al març del 22, a proposta de la secció de ciències i tecnologia, vol dir que s'havia de crear aquesta plaça vacant i això va resultar que la proposta que va venir de diversos membres, jo voldria mencionar sobretot en David Jou, que va fer, recordo, no sé, en una reunió, no sé a quin tom anava, va fer una defensa del paper de la història de la ciència, que, com qui diu, jo, que m'hauria tocat, no havia fet, oi? I arran d'això, doncs, es va fer la proposta de fer una plaça de història de la ciència dins de física. Va ser una... La plaça sortia en competència amb altres especialitats, realment diríem de les fortes, i d'alguna manera a mi em va sorprendre perquè potser al final va sortir escollida aquesta vacana en lloc d'altres que s'han cobert més tard. Oi? Bé, això significa que l'Institut està apostant d'una manera molt més clara per reconèixer el treball que hem fet i que estem fent la gent que estem treballant en història de la ciència i de la tècnica. En Xavier Roquer té ja una experiència prou rica i diversa en les tasques tant docents com de recerca en història de la ciència. Com saben, doncs en base a la Universitat Autònoma de Barcelona, on la història de la ciència va començar com un, diríem, modest seminari i avui en dia és un institut de recerca que és, en fi, segurament és un dels organismes, diguem-ne, de recerca de més alt nivell que reconeixen les universitats a Espanya. Sent estudiant de doctorat, va participar en la creació de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tècnica, que ara acabem de veure l'informe de les activitats, però ell ja va participar, almenys que jo recordi, en la trobada que es va fer a Maó, fundacional, diguem-ne, de la societat. I després ja ha continuat vinculat amb diferents responsabilitats. Un dels seus projectes molt interessants, i quan, ho dic en el passat i que ho ha de ser també en el futur, és el Servei d'Arxius de Ciència, que ell va promoure amb suport de l'Institut i també de la Universitat, però descomptat, i de la Generalitat. Això és un servei que vol dir un assessorament que es basa en una pàgina web connectar, interconnectar, fer accessible els fons de científics, tant de persones com d'institucions, que hi ha a les terres de parla catalana. Evidentment és un projecte, ja es veu, tal com ho he dit, un projecte molt ambiciós, i que, en fi, és d'aquelles coses que val la pena tenir present, perquè per el coneixement i per la preservació i per el reconeixement i per la valoració del nostre patrimoni científic i tècnic ha de ser una de les eines essencials. Com a membre de l'Institut es va incorporar
molt aviat i per la seva vàlua doncs ja l'hem enganxat per unes quantes coses, passades i futures, la qual cosa vol dir que la seva integració entre nosaltres doncs, ha sigut molt satisfactòria i avui doncs, és un dia d'aquests especial perquè és a partir d'una presentació de la seva recerca que amb aquesta conferència que es diu Ciència petita, rellevància històrica i abast actual. Endavant, Xavier. Gràcies. Degana de la meva facultat, membres de l'Institut, amics, col·legues, companys, família, agraeixo molt la presentació de l'Antoni i agraeixo molt que sigueu avui aquí. El treball acadèmic és un treball social, és una activitat que es recolza en el treball d'altres i el meu treball al llarg d'aquests anys s'ha recolzat en el de molts dels que sou aquí i d'altres que no poden ser-hi. El treball acadèmic és també un treball molt personal i voldria agrair molt especialment el suport, l'amor, la crítica durant molts anys que he rebut d'una de les persones que és aquí, la més important de la meva vida, junt amb el Màrius, que també és aquí, i la Joana, que ho segueix des de Bèlgica. Sense ells difícilment estaria adreçant-me a vosaltres. I he de dir també que em sento molt, molt honorat per haver estat nomenat membre de la secció de Ciències i Tecnologia i entrar a formar part d'aquest institut i tenir l'ocasió de pronunciar aquest discurs de presentació. L'institut i la secció, com ens explicava l'Antoni Roca, tenen entre les seves societats filials la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, una filiació que representa el reconeixement a la dimensió social de la ciència i la tecnologia. I el meu discurs reflectirà aquesta dimensió, perquè és el discurs d'un físic que es dedica a la història a un departament de filosofia sense que això representi cap incongruència. La pregunta que mou el meu discurs és simple, per bé que tingui moltes ramificacions. És possible, per un equip reduït, dotat de recursos modestos, fer recerca excel·lent en el límit del coneixement? Aparentment no. Al paisatge de la ciència contemporània sobresurten institucions com el CERN, l'Organització Europea per la Investigació Nuclear, a Ginebra, el gran organisme transnacional europeu de recerca en física d'altes energies. El CERN representa bé una forma d'organització de la recerca a gran escala que mobilitza recursos ingents. Institucions com el CERN adopten la divisió industrial del treball. El seu funcionament exigeix un gran suport mediàtic i una determinació política que s'han de renovar constantment. Les dimensions d'aquests organismes són materialment gegantines. El CERN, per exemple, ha excavat un túnel de 27 quilòmetres de circumferència a 100 metres de fondària que travessa la frontera franco-suïssa. El túnel allotja diversos experiments i detectors, com ara ATLAS, un cilindre de 46 metres de longitud que pesa tant com la Tour Eiffel. En aquestes instal·lacions col·laboren centenars de científics de desenes de països que sovint signen conjuntament els articles que s'hi generen. I aquí teniu un exemple, no és del CERN, és de LIGO, la Col·laboració per a la Detecció d'Ones Gravitacionals, Premi Nobel de Física del 2017. I aquest és també un altre exemple de recerca a gran escala. Al costat d'aquests projectes, el treball d'equips d'investigadors reduïts que no necessiten equipament sofisticat ni pressupostos milionaris sembla insignificant. De fet, en base als dos exemples que he posat, els editors d'una gran revista de física europea es preguntaven fa poc si s'estaven esvaint les perspectives d'avenços significatius en base a experiments petits. I d'altres autors, entre ells el físic del CERN, Gianfranco Giudice, creuen que som davant d'un procés històric inexorable, perquè més d'hora o més tard, el progrés de la ciència crea la necessitat d'instruments grans i cars. Aquesta qüestió no és nova.
Des de la fi de la Segona Guerra Mundial, el contrast d'escala entre formes de recerca s'ha expressat mitjançant les categories ciència gran, big science, i ciència petita, small, little science. L'historiador de la ciència, Derek Price, consolidà aquest vocabulari als anys 60 en un llibre molt influent que analitzava què era essencialment allò que és nou en l'era actual de la ciència gran i allò que la distingia del que Price anomenava l'estat anterior de la ciència petita. Entre ambdues categories s'establí des del primer moment una relació força simètrica. La ciència gran es projectava al futur, era nova, lluent, tot poderosa. La ciència petita representava una forma antiga de viure que contemplàvem amb nostàlgia. Aquesta retòrica fou molt efectiva. Alhora que en reconeixia l'existència, segellava el significat subsidiari d'una categoria, ciència petita, de qui ningú no n'havia parlat fins aleshores. En la història de la física es dona una situació anàloga al tombant del segle XX, quan els físics que creen la teoria de relativitat i la teoria quàntica contraposen la seva física moderna a una física clàssica fins aleshores inexistent. La física clàssica i la física moderna, diu Richard Staley, foren creades al mateix temps, imatges bessones a banda i banda de la falla que separava la física del passat de la del futur. I de forma anàloga, voldria suggerir, la ciència gran i la ciència petita se situen a banda i banda d'una altra falla, la que separa dues formes de recerca amb profundes implicacions pels problemes que tenim plantejats. En tot cas, aquest relat històric sobre l'obsolescència de la ciència a petita escala resulta com més va menys convincent en el segle actual. D'una banda, perquè els historiadors fem cada cop més esment d'aquest mode de recerca petit. L'historiador de la ciència, Stephen Shapin, per exemple, es feia ressò... Perdoneu, ha avançat. Aquí salta, però és igual. L'historiador de la ciència, Stephen Shapin, es feia ressò en 2001 de la crítica d'alguns científics a, el cito, la tirania de la burocràcia i a l'hegemonia de la ciència gran a expenses de la petita. I David Edgerton, que ha mostrat de manera tan convincent com d'important són les velles tecnologies en ús i com arribem a sobrevalorar la innovació, ha notat també el desplaçament d'atenció, entre d'altres desplaçaments, d'allò que és gran a allò que és petit. D'altra banda, diferents autors han coincidit, ara sí, en la crítica a la ciència accelerada i espectacular i han contraposat noves categories afins entre elles, com ara ciència lenta, frugal, menor, ciència thrifty. I em pregunto, com és que veus tan diverses coincideixen en aquesta apreciació renovada de la recerca modesta? Com encaixen aquestes anàlisis de la ciència actual amb allò que sabem sobre el desenvolupament de la ciència i la tecnologia en la història? No tindrà la meva pregunta inicial una resposta menys aparent però més convincent? Em proposo, doncs, explorar les arrels històriques i el sentit actual d'una forma de recerca que no només no ha estat desplaçada, sinó que continua tenint un paper clau en la creació de coneixement avançat i crític i que ha adquirit un abast paradoxal en l'actual emergència climàtica. El meu argument, emmarcat en una recerca en curs, és un primer esbós adaptat a la durada d'un discurs. D'altra banda, per bé que alguns elements que presentaré són prou coneguts, fins on sé, no han estat reunits abans en un argument de llarga durada. A manera que, si voleu, som-hi. Començarem amb l'observació trivial, però necessària, que les categories que utilitzem
per analitzar la ciència, no són naturals, sinó eines retòriques que tenen cadascuna la seva pròpia història, eines canviants. Algunes d'aquestes històries han estat curosament reconstruïdes. I així tenim excel·lents relats sobre la conformació de categories com recerca bàsica, recerca aplicada, ciència oberta, fins i tot ciència gran. A l'ombra d'aquestes categories més poderoses, però, la ciència petita ha estat considerada una categoria menor que no demanava la mateixa atenció historiogràfica que qualsevol altra. L'origen de la categoria ciència gran se situa sovint en els projectes militars i científics, industrials, de la Segona Guerra Mundial, projectes de construcció d'armes nuclears o radars. La guerra, però, només accelerà processos que ja estaven en marxa. Als anys 20, arran de la Revolució Russa, Stalin promogué la creació d'instituts estatals que combinaven la recerca fonamental amb la recerca aplicada, tant amb finalitats civils com militars. I aquest ascens de la gran ciència socialista i el de la gran ciència estatudinenca formarien part, doncs, d'una mateixa tendència internacional visible també a l'Alemanya nazi. Als Estats Units, després de la guerra, alguns dels científics que havien treballat a laboratoris militaritzats lamentarien el canvi d'escala de la recerca. A la conferència inaugural d'un congrés sobre recerca bàsica celebrat a Nova York el 1959, un d'aquests científics, Mel Tube, inventor de l'espoleta de proximitat, preguntà al mig miler de participants si la ciència no era massa gran pel científic i relacionar austeritat amb creació intel·lectual. El treball creatiu, deia Tube, gairebé sempre es fa amb recursos limitats i en condicions difícils. I això no era en absolut la situació als Estats Units després de la Segona Guerra Mundial. Per la seva banda, Alvin Weinberg, director d'un dels grans laboratoris del projecte Manhattan, admirava la ciència gegant, com ell l'anomenava, que comparava amb les piràmides egípcies o les catedrals medievals. Però temia que l'abundància pressupostària, l'accés burocràtic i la dependència dels mitjans de comunicació no acabessin arruïnant la ciència i la societat. Els monuments de la gran ciència, deia Weinberg, són més fràgils que no sembla i no haurien d'eclipsar el sentit últim de la recerca, que no és altre que l'eixamplament i enriquiment de la vida humana. Cap d'aquests autors, els que he esmentat, discutiren el creixement de la ciència durant la Guerra Freda, fent un esment particular o definint la ciència petita, si no era per la manca d'una o altra de les característiques que atribuïen a la ciència gran. Som, doncs, davant d'una categoria o una contracategoria que es definia en negatiu, una categoria que científics, administradors, polítics, periodistes empraren vagament durant la segona meitat del segle XX. La revisió sistemàtica de revistes com Nature Science mostra l'ús del terme en un sentit predominantment reactiu i nostàlgic. Com a forma de recerca poc visible, la ciència petita havia de competir en desigualtat de condicions en formes de recerca més potents i més visibles. Com ha canviat aquesta percepció? Per comprendre com podem dotar avui de sentit aquesta categoria, no n'hi ha prou de considerar la ciència contemporània. Ens hem de remuntar una mica més enllà. I és que la naturalització de la ciència gran, com a fenomen històric inexorable, no només ha eclipsat la ciència petita contemporània, també ha distorsionat la nostra percepció de l'evolució de la ciència els darrers 5 segles, per no anar més enllà. I ho ha fet en 2 sentits importants. Des del segle XVII, la ciència moderna ha construït extenses xarxes de coneixement que relacionen actors molt diversos. L'estudi d'aquests ordres d'informació ha revelat, per exemple, l'abast planetari de la revolució newtoniana
i ha qüestionat la imatge de Newton com un filòsof natural, reclòs i solitari, una imatge conreada per ell mateix. Deia Newton, soc com un nen que juga a la platja i es distreu amb les petxines i els còdols a la vora del gran oceà inexplorat de la veritat. Una imatge poètica i suggerent, però sumament equívoca a la vista d'aquest mapa. Al segle XIX, les branques més joves de la física, com l'electromagnetisme o la termodinàmica, creixen a l'empara dels imperis europeus i de les seves estructures polítiques i econòmiques. I una imatge, en aquest cas, la dels magnats del telègraf i el telèfon, 1883, és prou explícita sobre aquestes connexions. Certament, hi havia excepcions. El físic alemany Heinrich Hertz, format en un sistema universitari que era producte d'aquestes transformacions, va generar i detectar per primera vegada ones electromagnètiques amb instruments que havia construït ell mateix. I va aconseguir fer tot just visible en la foscor d'una aula no gaire més gran que aquesta sala, el primer camp electromagnètic a través de les guspires que generava en un petit cintilador. Aquest camp primigeni, indiferent a cap promesa comercial, acabaria cobrint el món d'ones de ràdio. Però la discreció acadèmica de Hertz no tenia res a veure amb el sentit de l'espectacle d'un enginyer autodidacte que tenia la seva mateixa edat, de nom Nikola Tesla, que es faria molt més conegut que Hertz precisament per aquest sentit del valor públic de l'espectacle de l'electricitat. Però l'excepció de Hertz no resta força a una de les conclusions de Dominique Pestre, a una obra en tres volums sobre la ciència dels darrers 500 anys. La conclusió que el món dels negocis, el comerç i la producció han estat claus per al desenvolupament de la ciència i la tecnologia. La ciència anterior al segle XX, doncs, no hauria estat una ciència petita, certament no en el sentit que li han assignat els promotors de la ciència gran. La segona distorsió històrica té a veure amb l'exclusió dels sabers artesanals. La crítica a l'hegemonia de la ciència gran contemporània entronca amb la crítica a relats heroics sobre els creadors occidentals de la ciència i la tecnologia modernes. Per no estendre'm, posaré només un exemple recent. L'atribució a esclaus negres jamaicans de la tècnica de refinament del ferro patentada per Henry Cort, un dels pilars de la revolució industrial. 76 esclaus jamaicans d'origen africà, amb antecessors experts en el treball del metall, van crear una nova tècnica per refinar ferro basada en els molins de la canya de sucre. La seva foneria de Jamaica fou desmantellada el 1782 i les màquines transportades al Regne Unit, on aquell mateix any Henry Cort patentà la nova tecnologia i feu una fortuna. Aquest no és en absolut un cas aïllat. De nou, Pestre conclou el seu afer, els sabers artesanals i productius foren i són encara decisius per al desenvolupament de la ciència. I això és especialment cert de les cultures de la precisió i del treball experimental que històricament havien estat molt delimitades del treball teòric. Hem hagut de fer un gran esforç, doncs, per mostrar la dimensió pràctica i industrial, així com l'abast global, del treball científic anterior al creixement contemporani de la recerca. I ara hem de fer novament un gran esforç en sentit invers per mostrar la pervivència en el si de la ciència actual de pràctiques que consideràvem erròniament superades. Deixeu-me que es posi breument tres casos. El primer fa referència a un cas que mostra que la ciència petita pot ser desproporcionadament rellevant en àmbits de recerca que comparteix amb la ciència gran. És el descobriment de la disminució de l'ozó atmosfèric.
Des de la instal·lació el 1957 a la badia Halley de la primera base antàrtica del British Antarctic Survey, un petit grup de científics britànics mesurà diàriament durant l'estiu austral la quantitat d'ozó atmosfèric. Un membre de l'equip, de vegades dos, llegia un espectrofotòmetre allotjat dins una caseta muntada sobre esquís per poder-la moure i evitar l'acumulació de neu, amb una trapa al sostre. Les lectures instrumentals eren diàries, sovint individuals. L'espectrofotòmetre era un instrument que havia estat concebut als anys 20 per un físic d'Oxford. Aquest és el prototip d'aquest instrument que es conserva al Science Museum a Londres. I al llarg dels anys se'n van mecanitzar els components i l'estructura i se'n van arribar a fabricar un centenar d'aquests aparells, sense que se'n modifiqués substancialment la forma d'operar. La majoria d'aquests aparells segueixen en ús. I, de fet, aquesta imatge pertany a un manual de 2008 que explica com utilitzar-lo. Tornant a la badia Halley, durant més de dues dècades, les mesures de l'ozó atmosfèric no revelaren canvis substancials. Però el 1985, el líder del grup, Joseph Farman, i dos dels seus col·laboradors anunciaren un resultat inesperat. La quantitat d'ozó sobre la badia disminuïa dramàticament, molt per damunt de les prediccions teòriques. La comunicació breu i molt eloqüent d'aquestes dades a la revista Nature tingué efectes immediats. Per al British Antarctic Survey, que havia sospesat cancel·lar el projecte d'observació de l'ozó per manca de resultats, el desenllaç fou irònic. Per a la NASA, l'Agència Espacial Nord-Americana, que impulsava un costós programa de recerca de l'ozó atmosfèric, fou un fracàs. Aquesta recerca de l'ozó antàrtic no és aliena a tensions d'escala. Al capdavall, l'establiment de la base a la badia Halley s'havia fet arran de l'any geofísic internacional, que convocà entre el 57 i el 58 milers de científics d'arreu del món. Però allò que distingeix el treball de Farman i els seus col·laboradors no és pas l'adscripció a un gran projecte de recerca. La col·laboració necessària de desenes de científics i tècnics o l'evident dimensió geopolítica de la recerca antàrtica no converteixen el descobriment de la disminució de l'ozó atmosfèric en un exemple de ciència gran. L'èxit de l'equip de Farman respon, més aviat, a la imperturbabilitat de les observacions que s'estenen al llarg d'anys, de fet dècades, a la continuïtat d'un grup reduït i molt ben trebat, al domini virtuós d'un instrument robust, elements que, junt amb el silenci proverbial de Farman, un dels articles sobre aquest científic es titula «No anava parlant-ne de congrés en congrés». No? I aquest silenci i aquesta manca de resultats i la resistència de Farman a publicar de pressa van amenaçar, paradoxalment, la continuïtat del projecte. Van ser a punt de despatxar-lo. Farman, però, finalment, no detectà la minva de l'ozó atmosfèrica, tot i recercar localment i a petita escala, sinó que, ben al contrari, fou gràcies a recercar localment i a petita escala que pogué fer aquest descobriment sensacional. És instructiu, o pot ser-ho, comparar aquesta recerca de l'ozó amb la recerca simultània dels constituents fonamentals de la matèria. El 1978, el CERN llançà dos projectes paral·lels per detectar les partícules mediadores de la interacció feble, els anomenats bosons W i Z. El primer projecte plantejava la construcció d'un costós i sofisticat instrument de 2.000 tones. El segon adaptaria tecnologies existents per una fracció del cost. L'impuls de projectes paral·lels tenia a veure amb la necessitat de contrastar els resultats d'un i altre, però també amb el caràcter impetuós del responsable del primer projecte, Carlo Rubbia, temperat per la prudència del responsable del segon projecte,
Pierre de Riola. El gener de 1983, el CERN anuncia en roda de premsa que l'equip de Rubbia havia detectat les partícules W i Z. I l'any següent, Rubbia i l'enginyer Simon van der Meer guanyaren el Premi Nobel de Física per, com a líders d'aquest projecte. La recerca silenciosa de l'ozó té molts elements en comú amb la recerca enlluernadora i espectacular dels mesons. Totes dues impliquen científics professionals, finançats amb recursos públics, que treballen en àrees prometedores, amb potencial Nobel. I, de fet, el de Química de 1995 fou concedit a tres investigadors que havien estudiat la formació i la descomposició de l'ozó atmosfèric. Per tant, molts elements en comú. Però persisteix el contrast notable entre una ciència petita i discreta, que anteposa la prudència a l'impacte, i una ciència gran i agosarada, que concentra molts recursos i reclama atenció. Aquest era el meu primer cas. El segon vol il·lustrar de quina manera aquesta desproporció d'escala té la seva continuïtat als arxius. I el Toni feia referència al meu interès pels arxius de ciència. Les institucions de la ciència gran solen tenir arxius ben classificats i accessibles, que estimulen la recerca i n'afavoreixen la visibilitat historiogràfica. El rastre gruixut i dens de l'activitat del CERN o l'Agència Internacional per l'Energia Atòmica a Viena i tants altres organismes internacionals no és en absolut comparable al rastre prim i tènue de la ciència petita, sotmès a la iniciativa atzarosa d'actors i historiadors. Seguir aquest rastre precisa la reconsideració crítica dels arxius institucionals i la identificació o la creació de contraarxius capaços de generar altres històries. I voldria il·lustrar-ho amb la gestió de les conseqüències de l'accident nuclear de Palomares, 1966. El periodista i activista mediambiental Jordi Vigas va participar a mitjan de la dècada dels 80 com a vicepresident de Greenpeace Espanya en la campanya per garantir el dret dels habitants de Palomares a indemnitzacions justes per les seqüeles del greu accident que tingué lloc el 17 de gener del 66, quan dos avions de la Força Aèria dels Estats Units van col·lisionar en ple vol durant una maniobra d'abastament de combustible i es van precipitar en flames sobre Palomares, junt amb quatre bombes termonuclears que no van arribar a esclatar, però que sí van dispersar el plutoni que contenien, uns 9 quilos de plutoni. Immediatament després de l'accident, els governs de Franco i els Estats Units mobilitzaren l'exèrcit, el cos diplomàtic, les agències nuclears i la premsa de tots dos països per minimitzar els efectes d'aquest greu accident sobre l'opinió pública. Dues dècades després, Vigas participà en les accions per contrarrestar la inacció oficial i obtenir reparacions justes pels veïns. Junt amb l'alcaldessa de Palomares, Antonia Flores, va promoure l'elaboració d'un informe independent per part del Centre d'Anàlisi i Programes Sanitaris, el CAPS, un grup de científics experts en salut pública i en els efectes biològics de la radiació basat a Barcelona. L'informe resultant fou molt crític amb el Consejo de Seguridad Nuclear i amb la Junta d'Energia Nuclear, que havien decidit unilateralment, és el que diu l'informe, quin era el grau de risc acceptable per la població. Elaborat i publicat amb recursos molt escassos, aquest informe mostra l'abast que pot assolir la ciència petita. Un equip de quatre persones fou capaç de produir i difondre coneixement especialitzat, coneixement expert independent, que permetia avaluar i sospesar el coneixement oficial. I, evidentment, amb recursos no modestos, inframodestos. Més enllà dels seus efectes immediats, l'informe continua sent rellevant per al debat sobre la contaminació residual de Palomares, que encara és contaminat, i perquè permet contrarrestar els estudis, alguns molt recents, que ignoren els esforços locals per trobar una sortida justa i segura.
Aquesta història, però, mai no l'hauríem conegut amb aquest detall si Bigas no hagués conservat a casa seva, dins una capsa de plàstic, durant més de dues dècades, un arxiu personal que dona veu als actors menys tinguts. I si no hagués tingut la iniciativa fa uns anys de dipositar-lo en una institució acadèmica per la seva classificació i estudi. N'hi haurà prou amb un exemple ben significatiu per mostrar l'abast de la informació que conté aquest arxiu i el tipus d'història que possibilita. El 6 de novembre del 85, responsables de la Junta i del Consejo de Seguridad Nuclear van comparèixer a Palomares davant els habitants del poble en resposta a la petició reiterada d'accedir als informes mèdics que havia elaborat la Junta a Madrid. Les notes d'aquesta reunió, les notes de Bigas, donen una perspectiva inèdita sobre el que va passar a Palomares, perquè la reunió, la compareixença, en lloc de tranquil·litzar els veïns amb referències a la cooperació internacional o a la descontaminació integral de la zona, va acabar de convèncer l'alcaldessa que calia sol·licitar un informe independent, l'informe que heu vist abans. I aquest arxiu, que ara s'anomena l'arxiu Bigas Palomares, està dipositat al Dipòsit Digital de Documents, DDD, de la UAB, i és accessible a través de la pàgina web de la universitat. Aquest era el meu segon exemple. El tercer és molt breu. Fa referència a un projecte científic recent, s'anomena Dragonfly. Dragonfly vol dir espiadimonis, libèl·lula, cavall de serp, entre altres denominacions en català. És un projecte d'astronomia a petita escala, impulsat per un astrofísic de la Universitat de Toronto, Roberto Abram, i un altre de Yale, Peter Van Dokkum. El projecte consta d'una sèrie de teleobjectius comercials, són lents, com les que veiem als camps de futbol, de 400 mil·límetres, connectades entre si, com les unitats oculars de les libèl·lules. Aquest arranjament equival òpticament a una lent refractora d'un metre de diàmetre i una distància focal de 0,4, la qual cosa el converteix, en paraules dels seus creadors, en el més gran i de lluny, el més sensible telescopi òptic. El sistema permet observar estructures galàctiques que són invisibles per als grans telescopis. Hi ha possibilitat el primer cens d'estructures extremament tènues de l'univers proper. L'ús de la categoria ciència petita, de manera anàloga, ens permet observar trets de la ciència contemporània invisibles per a d'altres categories. I justament allò que fa possible el funcionament dels grans telescopis, i aquí en donen dues característiques, les pupil·les obstruïdes i les superfícies reflectants, és justament allò que els sigui molt difícil, aquests grans telescopis, estudiar les estructures tènues. El sistema Dragonfly, finalment, doncs, no es proposa fer el mateix que fem amb els grans telescopis espacials, però un cost inferior, sinó que el que planteja és de fer coses noves, diferents, a un cost menor. En aquest i en d'altres exemples de ciència petita contemporània, la tria d'escala és deliberada, no resulta de limitacions pressupostàries o de la incapacitat de treballar a escales més grans. Ara, enllà de l'interès pels coneixements i els sabers de l'era moderna i enllà dels exemples que he posat, la proliferació en les dues darreres dècades de noves maneres de dir la ciència petita suggereix una preocupació comuna pels efectes negatius cada cop més evidents de la recerca i la innovació accelerades. Rossi Braidotti, i us posaré pocs exemples, però els esmentaré, descriu amb el terme ciència menor, minor, àmbits de coneixement, la cito, infradotats, marginats, èticament transformadors i políticament encoratjadors.
i els contraposa amb el que ell anomena la ciència reial, royal, ben institucionalitzada i finançada, compatible amb les exigències del capitalisme avançat. La distinció ressona amb el contrast d'escala entre ciència gran i ciència petita i l'actualitza. Isabel Stengers parla, com veieu, de recerca lenta, una recerca lenta i reflexiva, atenta a la complexitat dels problemes i alerta, Stengers, de la dificultat de fer front als problemes apressadament, amb categories creades al laboratori, que no tenen una translació directa fora d'ell. I quan fem aquestes peticions perquè ens escoltin com a científics, crec que hauríem també de tenir en compte que sovint no podem traslladar fàcilment la recerca que fem, les recomanacions, perquè el món fora del laboratori és encara més complex i és encara més difícil d'abordar. La ciència lenta exigeix tractar amb allò que els científics sovint consideren massa embrollat, precisament perquè escapa a les categories generals amb què solen treballar. Bruno Latour parlava, en un sentit anàleg, d'una ciència modesta. Practicar una ciència modesta, segura de les seves conclusions, però al mateix temps atenta i alerta a les conclusions dels altres. I Manu Prakash, un enginyer de Stanford, promou des del seu laboratori l'ús i el disseny d'instruments frugals. Un instrument frugal té un rendiment comparable al d'un instrument convencional a un cost inferior que permet multiplicar el nombre d'usuaris. Entre els instruments produïts pel laboratori de Prakash hi ha un microscopi plegable dissenyat amb la tècnica de l'origami, se'n diu Foldscope, té una capacitat de magnificació de 2.000 i es pot distribuir fàcilment a gran escala, igual que aquesta centrifugadora manual Paperfuge, basada en els bronzidors de botó. Hi ha un dibuix allà dalt d'aquell joc, fes, no? Posaves un botó i un fil i anaves movent els dits i allò anava girant cada vegada més de pressa i amb un bronzidor d'aquests pots arribar a 125.000 revolucions per minut, que no està gens malament, sense electricitat. I aquests instruments ultraeconòmics, ultralleugers, obren possibilitats científiques i educatives en països amb menys recursos, amb menys infraestructura, i mostren la relació estreta que podem establir entre simplicitat i abast. L'abast d'aquestes tecnologies simples està directament relacionat al fet que són simples i econòmiques, no a una gran capacitat de distribució. També mostren que l'optimització d'un instrument no passa sempre per incrementar la complexitat i, per tant, el cost, sinó per considerar tots els elements diversos que en determinen l'ús. La relació cost-efectivitat és, en el cas d'aquests instruments frugals, molt alta, el que suggereix un ús més generalitzat i menys subjecte a limitacions pressupostàries. Aquesta frugalitat s'inscriu en una tradició secular que ressona amb altres tecnologies humils. En la història de la tecnologia enllaça amb l'interès renovat per l'ús en lloc de la innovació, ho esmentava al principi. En la història de l'ecologia política i el pensament econòmic es vincula amb el decreixement i l'autosuficiència, popularitzats als anys 70 per autors com Schumacher, Small's Beautiful, o Wendell Berry, Think Little. En la història de l'arquitectura, la frugalitat remet a la restauració, la transformació, la renovació i el reciclatge, molt presents en l'obra d'alguns dels darrers guanyadors del Premi Pritzker d'arquitectura, que seria com el Nobel de l'arquitectura, com ara Anne Lacaton i Jean-Philippe Bassal, Premi Pritzker 2021, practicants d'una arquitectura, en veieu alguns exemples, simple, d'espais generosos, vells i confortables, que han estat construïts de la manera més econòmica possible, a una fracció del cost que representaria enderrocar alguns d'aquests edificis de formigó dels anys 60 per fer-los més eficients energèticament.
O també un altre premi Pritzker, Francis Queré, 2022, que va construir el seu primer edifici, una escola a Burkina Faso, junt amb els habitants de Gando, qui van aportar el seu treball i els seus coneixements, de principi a fi, construint l'escola gairebé a mà, combinant, sota la direcció de l'arquitecte, enginyeria actual i materials tradicionals. En tots aquests casos, reconeixem el sí de la ciència contemporània els efectes de canvis més visibles en altres àmbits de coneixement. Per exemple, aquests. La diversitat de denominacions de la ciència petita convidaria a trobar una denominació nova, menys gestada per significats tàcits, però penso que encara té sentit mirar d'esclarir aquests significats i mantenir una categoria que no s'ha deixat d'usar i que és reconeixible pels actors històrics. Hem vist que les categories ciència gran i ciència petita van néixer de la confrontació entre diferents formes d'organitzar i fer la recerca. Dècades després, la relació entre escala i agència, tant individual com col·lectiva, pren un caire nou i urgent. Deborah Cohen ha revisat aquest debat clàssic relacionat amb la microhistòria i les històries de llarga durada des d'una perspectiva ecològica. Cada fenomen ecològic tindria la seva escala característica, que cal determinar a partir de l'observació. La qüestió de quina escala és la més adient a l'estudi d'un fenomen no es pot decidir a priori. I Cohen conclou, i la cito, tenim la responsabilitat de pensar gran i petit alhora. Aquesta idea s'adiu amb estudis recents sobre la coexistència de diverses escales en el si d'un mateix projecte. Sovint és possible reciclar i reutilitzar grans instruments per canviar-ne el sentit d'ús. Aquest procés ha seguit, també sovint, un curs ascendent. En el cas dels acceleradors de partícules, més energies, cada cop més altes. Però també pot seguir el curs invers, com mostra la història del ciclotró en funcionament més antic del món. Originalment instal·lat a la Universitat de Rochester, a Nova York, als Estats Units, quan la universitat anava a desmantellar-lo, un físic indi, Harnam Hans, s'oferí a traslladar-lo a la Universitat del Punjab, al nord de l'Índia. I l'única condició que li van posar és que s'ho fes com volgués, que no li pagarien ni l'ajudarien a traslladar-ho. Hans va aconseguir traslladar el ciclotró a l'Índia. I un documental de l'historiador de la ciència, Jan Vifalky, mostra les dificultats del trasllat i el paper crucial que van jugar els tècnics que, sense experiència prèvia amb acceleradors, van reparar, renovar i modificar els components d'aquest aparell per millorar-ne el funcionament i mantenir-lo en marxa. I aquesta és la sala de màquines del ciclotró que continua funcionant. El ciclotró recuperat, és clar, no s'hi fa la mateixa recerca que un accelerador més nou o que a l'Alba, al costat de l'Autònoma. Però això no vol dir que només tingui un valor sentimental. El ciclotró, diuen els seus usuaris, és una màquina vella però no antiga. Hi ha molts hospitals que utilitzen ciclotrons per produir radioisòtops per al tractament del càncer. I l'ús d'aquest ciclotró ajuda a formar aquests especialistes. Deixeu-me que acabi, perquè hem començat prou tard. L'auge de la ciència gran crea la il·lusió que la ciència petita, experiencial i austera, era camí d'extingir-se. Però la historiografia de la ciència moderna ha fet cada cop més esment dels sabers materials i pràctics, aparentment subsumits en la cultura experimental, acadèmica i industrial a finals del segle XIX. I autors ben diversos, n'he esmentat alguns, han començat a pensar la ciència a través de noves categories afins que suggereixen la continuïtat de pràctiques que havien estat eclipsades. En lloc d'un relat triomfal de creixement imparable, he proposat un relat matisat
en què la recerca a petita escala no ha perdut rellevància i ha perviscut com una forma de recerca que genera coneixements que no es poden generar altrament. Aquesta és la seva importància. Que no mira de fer el mateix a un cost inferior, que tria les eines segons l'adequació al problema. Totes elles, totes aquestes, decisions deliberades. La meva anàlisi preliminar del significat d'aquesta categoria històrica, emmarcat en una recerca en curs, no s'ha de llegir, però, en cap cas, com una apologia de la recerca a petita escala, sinó més aviat com un reconeixement de la seva rellevància, del seu abast i també dels seus límits. Perquè hem de reconèixer que l'ús de la categoria és problemàtic i no està exempt de riscos, com ara la idealització o la romantització o la magnificació dels possibles efectes i virtuts d'aquesta forma de recerca. La ciència petita no sempre és més efectiva, ni té sempre conseqüències positives. La reducció de la mida dels satèl·lits, per exemple, ha donat accés a l'espai a petites empreses de comunicacions o de meteorologia que poden competir en un àmbit que fins fa poc només era a l'abast de grans agències estatals. Però ha comportat també el sorgiment dels petits satèl·lits, l'augment de les interferències electromagnètiques i la creació de nous riscos mediambientals, brossa espacial. De manera que l'abast de la ciència modesta i les tecnologies humils no les converteix necessàriament en agents virtuosos de canvi. La ciència petita no pot pretendre de desplaçar ni substituir la ciència gran en alguns àmbits de recerca, però sí pot aspirar a no ser desplaçada ni substituïda pels grans projectes. Acabo amb unes paraules de l'artista i escriptor que dibuixa el sostre d'aquesta sala, la corba de nivell 2340, tal com apareix el relleu del Pallars Sobirà. A paraules locals, Pere Jaume tracta dels llocs. En comptes del terme paisatge, que denota un lloc que contemplem de lluny o des de l'aire, prefereix el terme camp, que designa un lloc que ocupem i que ens afecta. Encara que no pensi en la física, Pere Jaume li ha demanat, aquesta imatge de camp ho és molt de física. Per a Einstein, l'espai no existeix al marge d'allò que omple l'espai. És molt física la imatge. En tot cas, la seva celebració dels bocins del món val com a conclusió d'aquest assaig. I amb permís, diu, no és bo d'arrencar dels indrets cap valoració, cap jerarquia dels uns sobre els altres. Els llocs, en allò més essencial que es passa en el món, no rivalitzen. Tots tenen la seva superfície de pes. Cap indret no és repetible i per això qualsevol bocí del món, bocí de món, és digne de reverència com el que més. Perquè entre el cos que som i el lloc on som hi ha continuïtat. I més que no pensar trobar un bon lloc, el que més aviat ens cal és contribuir que ho sigui. La ciència gran com a paisatge, la ciència petita com a camp, és hora potser que reconeguem la rellevància històrica i l'abast actual de la recerca a petita escala. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. Ara doncs, tenim oportunitat, si voleu, de fer preguntes i debat. Espereu que hi hagi, que us donin un micròfon perquè se sent, ho sentin els de, bueno, tant els de presents com potser els de fora també. Sí. Bueno, després de les paraules d'en Pere de Jaume, la teva conferència, em fa vergonya fer les preguntes. Bueno, a veure, un exemple també complementari de la ciència fugaç. És la creació del que se'n denomina Raspberry Shake. Raspberry Shake són uns instruments sismòmetres molt petits, molt, de molt bon preu,
que el que ha servit és en la instal·lació als països del tercer món, no és una pregunta, és un exemple, no? Els països del tercer món que els han repartit per diferents camps, diguem-ne, i també ja es poden tenir amb gent a casa, que el que ha fet és millorar molt la xarxa sísmica del món fora de les grans institucions, la National Geological Survey, l'Institut Nacional, etc. No? Vull dir que és el tipus de ciència fugaç. Això era una cosa. Ara, la pregunta era, saps quin era l'objectiu o la hipòtesi per fer l'estudi del contingut d'ozó a l'Antàrtida? Sí. Quin era el sentit de fer aquelles mesures? L'objectiu. Formava part, o sigui, el projecte... Sí, del Any Geofísic Internacional. Sí, era una més... És a dir, de les mesures. Era una més de les mesures que es feien. I el mèrit que té, el valor que té aquella mesura és que es faci de forma continuada durant sí. tants bueno, anys. Com l'observació del camp magnètic, com que tots els observatoris del món perquè és el que estan fent la continuïtat i... Per exemple, l'Observatori de l'Ebre va córrer el perill que per al Consell es tanqués. Vull dir que hi ha, és aquesta ciència contínua que, no, que té molt valor de la continuïtat de les dades i que és poc a poc no? i que, bueno, que no consideren el valor de vegades. Ara està millor ja. Moltes gràcies. No, gràcies a tu. Vale. Potser el Joan Solà, que està aquí mateix. Era... Sí, moltes gràcies pel discurs, almenys a mi m'ha interessat molt. M'ha fet pensar, o sigui, això és un comentari, però tu potser podràs dir-hi alguna cosa. M'ha fet pensar en una cosa una mica llunyana que aquests dies he llegit, que té a veure amb la història de l'arquitectura versus crítica de l'arquitectura. Història de l'arquitectura, jo què sé, és parlar de Frank Lloyd Wright o de Brunelleschi o del que sigui. I crítica de l'arquitectura, doncs, és parlar de les illes de l'Eixample i de què està passant i de què... d'això. I m'ha interessat... La història sempre té conseqüències en el nostre present. Però m'ha semblat que tu ho feies molt present, això. Ho feies molt present. M'ha ressonat molt això de la ciència gran i la ciència petita. Jo sóc matemàtic, la ciència que jo he vist, bueno, és igual, té les seves característiques, però també m'ha fet pensar en un tema difícil, que és que la ciència tota, la gran i la petítica i la petita, es paga amb diner públic. I per tant, els governs, d'alguna manera, han de saber què tenen entre mans, que no sé si ho saben. I alguns governs, en algunes ciències bàsiques, ens estan empentant a la ciència cap a la recerca en centres de recerca contra la recerca en universitats. Ara m'expresso de manera poc precisa, però ja sabeu què vull dir. Ja sabeu què vull dir, perquè en fi, és un tema delicat. I jo diria que les universitats, ara deixeu-me defensar-les, tenen aquesta capacitat de la qual tu has posat molt de manifest quan parles de ciència petita, de, jo què sé, trobar un raconet de temps, o l'han tingut fins ara, abans que estigui ofegada per la burocràcia, l'ha tingut fins ara un raconet en el qual fer una ciència que potser és petita. És petita. En fi, aquestes són les coses que m'ha suggerit la teva... D'això que ha sigut ben, ben interessant. Deixa'm dir només, la ciència petita pot ser en un moment donat i esdevenir gran després, no? I hi ha treballs que observen com hi ha camps que creixen i... actors històrics que es pregunten quan més puc créixer abans que el que faig deixi de tenir sentit. No? I la meva intenció, efectivament, és un projecte, deixeu-me dir que és un projecte en curs, sovint
no sé, sovint els discursos culminen alguna cosa, no? I jo em vaig plantejar també de presentar alguna recerca acabada, que hauria estat bé, però he volgut presentar una recerca que gairebé tot just comença, que obre més preguntes que no pas en resol interrogants, no? Que comparteixo amb més companys i que té molt a veure, tu has esmentat la burocràcia, la competència entre universitats i centres de recerca, té moltes altres ramificacions d'aquesta mena i això és el que per mi resulta estimulant d'un projecte així, que possibilita obrir converses, no només en el si dels que ens interessem per la ciència, la tecnologia i la seva història, també amb d'altres disciplines, perquè l'esment a l'art o l'arquitectura no és ornamental en aquest discurs. Són importants, participen, no només poden donar inspiració, sinó que alguns dels problemes que es plantegen participen d'aquests debats i d'aquestes tensions de què he estat parlant. Quan abans he fet referència a la introducció del concepte física moderna, per fer referència a la relativitat i la quàntica, i física clàssica, l'autor d'aquest estudi apunta com, en el moment que es fa aquesta distinció, molts altres camps del coneixement, l'art, per exemple, l'educació, està vivint debats molt similars. Què és el que és clàssic, quin valor té, què és el que és modern, què és el que és d'avantguarda. I, per tant, d'alguna forma, el que voldria és traslladar aquest debat, que és antic però vigent, al moment actual, perquè torna a ser molt necessari. No sé si ho he expressat amb prou claredat i no em vull allargar més perquè hi ha més preguntes, però penso que allò que semblava clar i evident als anys 50 i als anys 60, quan cremaven petroli com si no s'hagués d'acabar mai, ha deixat de ser evident ara. I una de les conseqüències que té aquest canvi que voldríem més clar d'actitud és que podem revaloritzar, podem reprendre un fil que no s'ha tallat mai, que és el d'aquesta activitat a petita escala. Sí. Mira, jo m'ha agradat molt la conferència. Gràcies, Trini. És un tema que fa molt de temps que em preocupa. Una de les coses que m'ha vingut al cap és el concepte arts menors. És exactament el mateix concepte, no? Hi havia les arts majors, els grans artistes i les arts menors. I és mentida, no? Perquè tot constitueix art, perquè el que és art és la creativitat. I en ciència és el mateix. El que és art, el que és ciència, és creativitat. És igual si es fa el gran o es fa el petit. És obvi que si tens més recursos i més bons recursos, pots fer coses que si tens menys recursos no pots fer. Però això no desacredita ni una recerca ni l'altra, ni fa millor una recerca que l'altra. No vull parlar del CERN perquè no és un tema que m'agradi parlar. I l'altra cosa que m'ha portat al cap és la necessitat d'aquesta coexistència. Perquè ha d'existir, diguem, ciència gran en algun sentit, de que ha d'haver-hi mitjans que permetin fer coses que ens portin més enllà, evidentment, però ha de coexistir amb el que ha de tenir. I un exemple, per mi, molt clar, és el telèfon mòbil, que ara se m'acaba de caure, espero no sigui trencat. Perquè a darrere d'un telèfon mòbil hi ha molta ciència de molt nivell, però està en mans de tothom. I en aquests moments em sembla que el fem servir per tot, per fer mesures de tota mena, per fer coses que es poden fer, es poden arribar a fer coses en ciència, fora de la ciència, amb un telèfon. No? O sigui, és un exemple, no, de la necessitat d'aquesta coexistència. I després també voldria donar-te un reconeixement perquè estem farts de burocràcia. El que comporta aquesta magnificació de la ciència, de fer-la com aquesta mena d'estrella del pop, és que ara vas a demanar un projecte, jo ja em resisteixo a fer aquestes coses, no? I comences a veure que el 50% del projecte l'omple un administratiu, perquè tu no ets capaç d'omplir tot allò, perquè ni entens el que vol dir. Això és un mal per la ciència, això no és gran ciència, no és ciència gran, això és ciència petita, perquè a darrere d'això pot no haver-hi res, i llavors és quan ja no és ciència. És a dir, que ciència gran i ciència petita ben enteses han de coexistir, aquest concepte de ciència gran
hauria de desaparèixer. I et volia demanar, ah, és un comentari que m'ha fet molta gràcia, la de l'arquitectura, no? Hi ha una arquitectura exemplar en això, que és la de Tombuctú. Jo la recomano moltíssim perquè és superinteressant, l'arquitectura del segle XVI, però és superinteressant de veure com es pot construir, no?, amb els recursos que té la gent i fer unes coses fantàstiques. I m'agradaria molt que em comentessis una mica com veus tu el tema aquest del concepte de coexistència amb objectes d'una alta sofisticació a l'abast de tothom, no? El concepte aquest del telèfon mòbil, no? Per posar un exemple. Això és... Xavi, un momentet, és que tenim ara una llau de preguntes. Va bé, va bé. I potser sí, recollim, que es facin totes, sí, perquè n'hi ha dues en internet, diguem-ne, no? I a la sala, que jo sàpiga, dues més, oi? Però dones pas als d'internet, potser? No, bueno, els de la sala, vinga. Gràcies, Javier. No, només una observació que pot ser-te útil. No sé si has seguit, per exemple, la construcció de l'ITER. Paradigma de la ciència no gran, sinó enorme. Potser no servirà per res, no? Perquè s'estan fent ara experiments amb sistemes molt més petits de fusió nuclear, que pot ser que siguin molt més eficients que l'ITER. I com que es va retardant cada dia més, ara es diu que el 2035, doncs pot ser que quan arribin, aquest pot ser, com a exemple, no són intervencions, podria ser un exemple interessant del que tu estàs fent. Segona cosa, jo crec que, gran o petit, depèn de la pregunta que et facis. Si et preguntes sobre les ondes gravitacionals, si et preguntes sobre els exoplanetes, preguntes essencials, importantíssimes, no tens més que agafar els telescopis més sofisticats. No hi ha sistemes petits i lents que t'ho resolguin. Tens que anar al que sigui. Si vols respondre a les grans qüestions de la física, tens que anar a fer coses molt, molt grans. No hi ha més, no hi ha alternativa. L'alternativa és la pregunta que es feia. Ens interessa respondre a la qüestió de si hi ha vida fora de l'univers? Ens interessa? Jo crec que és una pregunta fonamental, però potser que dir, escolti, ens costa moltes peles intentar respondre a aquesta pregunta, o el que és la matèria negra, o el que és l'energia fosca, o el que sigui. Podria ser que la resposta és, escolta, no pensem gastar-nos més diners en aquestes preguntes, que és una pregunta que es feien aquí. Però vull dir-te, gran, petit, lent, depèn de la pregunta. Per exemple, jo què sé, l'evolució de la nostra vegetació a casa nostra en funció del canvi climàtic necessita una experimentació lenta, ciutadana. És a dir, la qüestió és, no si és millor, és quines preguntes et fas. I si et fas algunes preguntes, no hi ha més remei que fer una ciència molt grossa. Molt bé, ara, mentretant, llegeixo dues preguntes pel xat. Una és d'un tal Àngel, que diu: moltes felicitats per l'extraordinari discurs que ens has regalat. Quin futur creus que té la ciència ciutadana dins del marc de la ciència petita? I un altre, Carles Crespo, diu: una ciència petita, no tan vinculada al teixit productiu, pot crear espais de recerca més lliures i més fructífers? I ara un altre per la llista. Sí. Aquí. Jo vinc de la biologia i només volia fer dos punts molt concrets. Primer, que ciència grossa i ciència petita depèn, una cosa semblant al que s'ha dit dels telèfons mòbils, de fins a quin punt la ciència grossa primer ha posat a punt una sèrie de tecnologies que pot ser aprofitada per la ciència petita. Perquè els tres exemples que ens has posat de ciència petita, déu-n'hi-do la ciència grossa que hi havia al darrere de cada un d'ells, com s'havia extret el ferro i com s'havia fos, etc. I això vull dir que actualment
doncs, després del gran projecte de genomes que hem tingut, en aquests moments a la butxaca pots portar un aparell per fer unes seqüències i, per tant, s'ha transformat tota la genòmica en una ciència petita. Per tant, no és que hi hagi ciència grossa o ciència petita, sinó que la ciència grossa produeix uns canvis tecnològics suficients com perquè la ciència petita pugui sortir, primer. I segon, m'agradaria que, a part d'haver posat els exemples que has posat de que la ciència petita no fos titllada de tal, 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 que hi ha una paraula que no has volgut dir tota l'estona i crec que també s'ha de dir, com a mínim per estar al cas, i és la ciència petita compta que no amagui la ciència dolenta. Pues, penso que ja pots anar responent. Breument, breument, no? La pregunta que feia la Trini sobre la tecnologia, alta tecnologia sofisticada a l'abast de tothom, no tinc resposta per això com a historiador, podria especular, eh? Obres una altra dimensió aquí. I sí que em limitaré a dir que hem viscut molts moments similars en el passat. I hi ha historiadors que argumenten, i no els manca raó, que el gran salt tecnològic que fa la humanitat es produeix més al 19 que no pas el que vivim ara, no? Perquè havíem passat de desplaçar-nos a velocitats d'animals, com a molt, a poder viatjar en vehicles moguts pel vapor i després per l'electricitat, que anaven molt més de pressa, o comunicar dos continents a través d'un cable submarí llançat al mar, no? Però no ho sé, si aquí obres tot de qüestions que no m'atreviria a entrar. Sobre l'arquitectura i la inspiració que pots rebre, clar, no he esmentat, per no allargar més la presentació, un altre premi Pritzker, molt més proper a nosaltres, 2017, RCR Arquitectes a Olot, no? Que també practiquen una arquitectura local i molt sensible al territori i, per tant, els podia haver incorporat també, no? Però sí que m'interessa dir que el meu argument no és només que en alguns llocs modestos pots utilitzar aquestes tècniques. El valor que té la ciència petita, tal com l'abordem en el projecte, és que pot abordar grans reptes, només que d'una manera diferent, amb uns recursos diferents i amb unes metodologies diferents. I penso que l'abast d'això es farà més evident els propers anys, perquè ja hem provat algunes coses molt grosses per aturar la crisi climàtica i de moment no ens n'estem sortint. No l'aturarem només amb iniciatives individuals, però sí que necessitem adonar-nos que algunes d'aquestes iniciatives a petita escala poden ser molt efectives i aquí podem tenir un espai. Sobre ITER, efectivament, potser al final, doncs ja serà una altra cosa. I agraeixo moltíssim l'exemple. Preguntaves, i el tocareu? Oi, és que hi ha tantes coses que no toquem. Aquest és un projecte petit, de manera molt adient. És un projecte petit i, per tant, ja ens agradaria poder abarcar més. Heu vist que no és un projecte, o si més no ho és encara, quantitatiu. No ens hem entretingut encara. Potser no ho farem a mirar de quantificar què fa que un projecte sigui petit quan esdevé gran o gros. No ho hem fet això encara, perquè estem com dibuixant un mapa, reconeixent els termes que emprem, no? Analitzant aquestes categories. Però sí que diré que hi ha exemples de ciència gran o grossa en què, i em ve al cap ara el guanyador del Nobel pel descobriment del bosó de Higgs, Peter Higgs, que en una entrevista va dir, probablement si hagués estudiat ara, si hagués fet la tesi ara, no hauria escrit el meu paper sobre el bosó de Higgs, perquè no hauria tingut temps, perquè hauria estat ocupat amb moltes altres coses, no? I estem parlant d'un treball fonamental que ha estat reconegut amb un Nobel fa pocs anys, no? Per tant, no estem parlant del passat, estem parlant del present, de persones que encara estan actives o estaven fins fa molt poc i que es queixen d'això, no? I les qüestions de la burocràcia, de l'accés mediàtic, són, com veieu, comunes des de fa molt de temps, no? I és important assenyalar-ho. Hi havia una pregunta sobre la ciència ciutadana, molt bona pregunta, de moment la deixem de banda, no perquè no tingui relació amb la ciència petita, sinó perquè ja té els seus propis estudis, ja qui se n'ocupa. Hi ha una diferència clau amb el que estem fent i per això he volgut subratllar, en el cas dels meus exemples, que són científics professionals. No és que vulgui deixar de banda els
la ciència ciutadana, els no professionals. No es tracta d'això, es tracta d'intentar reconèixer en el si de la ciència professional aquestes maneres de fer. I crec que incloure la ciència ciutadana en un projecte petit com el nostre generaria més confusió i soroll que no pas aclariria el concepte, tot i que en algun moment hi haurem de pensar. És la ciència petita no vinculada al procés productiu o pot ser-ho més lliure? Probablement els que la practiquen ho pensen. Una de les qüestions recurrents en les poques entrevistes que hem pogut fer encara és que els impulsors de projectes petits senten que tenen més marge de maniobra, tenen més flexibilitat, poden reconduir l'experiment si ho desitgen. Un experiment o un projecte com ITER no el pots reconduir fàcilment, això és molt evident, no? Per tant, sí, sempre, però amb les limitacions que apuntaves, no sé què vols dir amb ciència dolenta, potser mala ciència. Mala ciència de baixa qualitat. Podria ser, clar, la ciència gran tindria uns elements de validació i control, que en el cas d'una ciència més petita no existeix. Potser sí, ho podria afegir a les reserves finals sobre, tanto, no convertim això en la solució als problemes que tenim plantejats, perquè seria un error tan gran com deixar-la de banda. Encara hi ha dos preguntes de gent de fora que volen intervenir en línia, en Joaquim Bruna i el Jesús Català. No? Els hi doneu pas, sisplau. Gràcies. Hola? Sí. És en Joaquim, no? Sí, bona nit. Davant. Sí. Moltes gràcies per aquesta magnífica conferència. Mira, com que jo sóc matemàtic i jo escoltant-te em feia la pregunta què és la ciència gran de matemàtiques i quines són les matemàtiques petites, quines són les matemàtiques grans. Jo, si m'haguessin preguntat per paràmetres, no, en relació a això, pensava, mira, un seria l'impacte que té, la recerca que fas, no? I un altre, poder la dificultat inherent a fer-la, no? Però mai en termes de cost, perquè, bueno, en fi, la recerca matemàtica no té gran cost, no necessita de grans inversions. Només estic parlant de la recerca bàsica matemàtica. Una mica per centrar només a la pregunta, per donar un exemple concret. Per exemple, no, el treball de Gödel, no? Del teorema d'incompetència de Gödel, és matemàtica petita o matemàtica gran? El treball d'Andrew Wiles, que es va tancar durant 7 anys per provar la conjectura de Fermat, no tancat, tancat físicament en un despatxet petit i fent recerca en secret per resoldre la conjectura de Fermat, una conjectura de segles d'antiguitat, és matemàtica petita o matemàtica gran? Uh-huh. Tinc dubtes respondent a aquesta pregunta. Uh-huh. Poder tu em pots ajudar. Sí. Un momentet, perquè ara... Espero, sí, Jesús. Jesús Català, ara, eh? Ja. Hola, Jesús. A veure, Jesús? Hola. Ara, molt bé. Endavant. Bé, Xavi, moltes gràcies per la xerrada, segur, preciosa. Bé, una pregunta molt concreta. En un moment, els historiadors de la ciència no podem renunciar a ser també divulgadors de la història de la ciència i divulgadors de la ciència en general. En un moment on precisament n'hi ha un canvi fins i tot promogut per agències oficials cap a una divulgació gran de la ciència, els grans projectes de divulgació de la ciència que estan llevant finançament a les iniciatives més petites de divulgació de la ciència, com podem respondre els historiadors de la ciència, petita, també, dedique sobretot a historiar científics petits que van fer recerques a escales reduïdes. Com podem combatre eficaçment aquesta tendència que jo veig seriosament perillosa per als objectius bàsics de la divulgació científica, de l'educació científica de la societat? Mm-hmm. Mm-hmm. Gràcies. Començo pel Joaquim. Ens manca un matemàtic a l'equip encara. Les matemàtiques són singulars per moltes raons, però una d'elles és la que apuntes, no? I sí, en el cas de les matemàtiques, potser, si ens plantegem l'abast o la grandesa d'un resultat,
no el mesuraríem en termes de cost, com tu apuntaves, no? Però no és un aspecte que contemplem explícitament el projecte, perquè, insisteixo, és encara un projecte petit, encara ja fa uns anys que corre, jo diria que encara és embrionari, no? ens falta un recorregut. I pel que fa a la pregunta del Jesús, aquí per cert agraeixo la intervenció anterior, el discurs i de qui recomano que llegiu l'article que ha publicat avui a VilaWeb sobre el que ha passat a València i que té una dimensió de ciència petita, Jesús, perquè estàs parlant no només de les grans agències meteorològiques, sinó també de xarxes d'observadors, alguns d'ells observadors locals. I en relació amb la pregunta que fas, penso que pot ser útil per nosaltres tenir una anàlisi més general, que és la que estem intentant construir, que vagi més enllà dels casos particulars, perquè si no cada cas particular s'haurà d'enfrontar a la qüestió de la rellevància. Fins a quin punt aquests microsismògrafs o fins a quin punt aquesta tecnologia concreta, aquest projecte, és realment rellevant. I jo crec que la rellevància d'aquests projectes no rau només en la rellevància individual, sinó també en el fet que s'insereixen en un recorregut històric, no? Per això ens dediquem a la història, per poder mirar una mica més enllà, per poder agafar distància i perspectiva, no? I potser, espero, alguna d'aquestes anàlisis del que ha significat històricament la categoria de ciència petita, com s'ha originat, com s'ha construït en contraposició a una categoria molt més potent, pugui ajudar-vos o pugui ajudar-nos a donar aquests projectes de divulgació de figures menors. La Trini feia referència a les arts menors, als artesans, a molta gent que ha jugat un paper important, l'estem reconeixent darrerament, no? En la creació d'algunes tecnologies crucials, és a dir, no en tecnologies secundàries, també menors. I, per tant, potser aquí hi ha una part de la resposta a la teva pregunta, no? La construcció d'un marc conceptual que permeti inserir aquestes iniciatives històriques o de divulgació concretes en un relat de llarga durada. Molt bé, em penso que ha sigut una sessió molt fructífera, molt interessant, i les nostres felicitacions. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.